7 és l'aniversari del Cremallera de Montserrat, aquest transport que ens permet gaudir d'una visió privilegiada de la muntanya i que ens porta fins al santuari fa 125 anys. Fa 125 anys aquest cremallera era el mitjà de transport per accedir al monestir de Montserrat. 125 anys després, ara que està d'aniversari, hi entrem per conèixer-lo com era i com és. Joan, tu tens un net. Sí. I amb el net vas sovint a Montserrat? Vaig molt sovint, sí. El nen és un gran aficionat als trens i em fa pujar molt. Perquè ha sortit a l'avi. Perquè, suposo. Joan, explica'm la història d'aquest cremallera. Per què es va fer? Quan passava la línia ferroviària de Barcelona a Saragossa per Castellbell i el Vilar, aleshores es va voler promocionar turísticament la muntanya de Montserrat. Hi va haver tot un grup de gent que es van associar per promoure la construcció d'un cremallera, quan abans només s'hi pujaven diligències. El 1953 hi va haver un desgraciat accident. I s'ha recuperat el 2003. Aprofiten que tenen el recorregut fins a Monistrol de Montserrat i des d'allà fan sortir aquest tren modern en el que ens trobem actual. La veritat és que els metros van pujant, però aprofitem per parlar amb la Laura. Laura, gràcies. Tu per què agafes el cremallera? Perquè tinc que anar a treballar. Quin és, Laura, el teu lloc que, si estàs llegint o estàs mirant el mòbil o el que sigui, ho pares per mirar el paisatge? En quin punt? Allà sempre m'agrada. Sí? Aquí, sí. Per què? Perquè ho pots veure tot, és més panoràmic. Very good for tourists because it's fantastic views from the windows and it's come exactly to the entrance to the monastery. Els usuaris que omplen aquests vagons són bàsicament turistes. Això fa 25 anys no era així, no? No. En aquell moment, pel que parla la gent de Castellbell i el Vilar, els turistes eren els que pujaven de Terrassa, pujaven de Sabadell, pujaven de Barcelona. No han tardat ni 20 minuts gairebé arribar dalt, eh? Quan tardaven fa 125 anys? Doncs possiblement 3/4 d'hora abans, però no dir una hora. Com costava fer el trajecte que fem avui? Variava entre 6 i 9 pessetes, que era un preu elevadíssim per aquell temps. És més o menys el preu que hi ha ara. Amb euros, 6 o 9 euros, 6 o 7 pessetes. Vindria a ser el mateix amb el canvi de moneda, que hauríem de veure com cau. Recordo que els pagesos m'explicaven molt sovint que quan acabaven la feina els dissabtes i els diumenges s'anaven fins a l'estació només per veure com arribaven la gent, com anaven vestits la gent de Barcelona, com anava vestida la gent de Sabadell. Què és el que més els va costar per poder aconseguir el cremallera? Jo penso que un dels primers factors que els va impedir més l'inici anterior va ser els mateixos monjos de Montserrat. Van pas pegues. El sistema de construcció que es va utilitzar era el típic a Catalunya de la construcció de pedra amb sec, que és anar superposant pedres una sobre l'altra sense cap tipus de material. Una muntanya tan màgica, tan especial com la de Montserrat requereix un transport tan màgic, tan especial, tan tranquil com el cremallera. Llarga vida després d'aquests 125 anys. I després del cremallera de Montserrat, prepareu-vos per veure un mitjà de transport espectacular, perquè cada cop les grans empreses per portar les seves mercaderies amb camions de més grans dimensions. Són els megatrucks, camions de més de 25 metres.